Mediodía. COPE Onda Naranja. Estar informado. Con Carmen Berzosa. Bueno, estem a vespres de finalitzar l'any 2017 i en això dels anys i dels balanços diuen que és com el mercat, cada un compta segons l'IVA. I el cert és que en aquesta ocasió hem de parlar de la ciutat de Gandia i la seva màxima representant és l'alcaldessa de la ciutat, Diana Morant, a qui agraïm que estiga un dia més en nosaltres, en la mañana, en Onda Naranja COPE, per tal de fer aquesta valoració. Així és que el primer que fem és saludar-la. Bon dia, senyora alcaldessa, benvinguda. Molt bon dia i gràcies per estar ací altra vegada. Senyora alcaldessa, com ens ha anat 2017 així en general? Pues jo diria que ha sigut un molt bon any per a la ciutat de Gandia, perquè li hem aconseguit pegar la volta a una situació dramàtica econòmica que vivia la ciutat i tanquem l'any amb tots els pronòstics que s'havien fet acomplits, i això sempre motiva a continuar treballant en la senda de la responsabilitat i de la serietat. Tanquem un any en el que ens havíem planificat amb aquest pressupost del 2017 acabar de pagar tot el deute a proveïdors que tenia l'Ajuntament, aquest deute que vam heretar de la legislatura passada i que devia 55 milions d'euros a xicotetes empreses, autònoms de la nostra ciutat, i que ha sigut saldat satisfactòriament amb aquest pressupost del 2017. I a més hem encetat ja el pagament a l'empresa pública, aquesta empresa pública a la que li queden hores de vida, i per tant en matèria econòmica s'ha demostrat que la serietat, la responsabilitat i la honestedat en els números han donat el seu fruit i han repartit al final l'economia entre la ciutadania. Així que jo diria que li hem tornat la dignitat a les persones que havien treballat a l'Ajuntament i que no havien cobrat, i que serà un bon Nadal per a tota la ciutat. I a més, no sols ens havíem proposat això, que crec que qualsevol gestor públic és una obligació que té, s'havia trencat amb aquesta relació de respecte i nosaltres l'hem recuperada, però a més volem que aquesta ciutat tingui oportunitats. I estem tancant l'any amb un ritme vertiginós, acabant obres en els dos polígons, les obres de modernització que tracten d'adaptar les dues zones empresarials més grans de la nostra ciutat a l'era actual, que milloren serveis, milloren accessos, on ha sigut implantada la fibra òptica per fi ja a aquestes dues zones empresarials, i que per tant ja tenim polígons del segle XXI totalment competitius i que han rebut la bona notícia també de que tindran com a aliat aquestes noves infraestructures que s'han anunciat des del Ministeri i des de la Conselleria, com són la CV60, la línia de ferrocarril a Oliva, el desdoblament de la línia de Cullera a Gandia. Per tant, molt bones notícies en temes d'infraestructures, que segur que va aportar prosperitat a aquesta ciutat que en este any va ser certificada per el Ministeri com a ciutat de la ciència i la innovació. Comencem, si li sembla, per la part econòmica, perquè ens conta vostè, estem satisfets, hem complit i hem millorat moltíssim la situació. I així, sobretot el ciutadà de peu té un lío que no n'hi ha forma d'aclarir-se, perquè des del govern se'ns diu estem molt millor, estem pagant, hem reduït aquest deute de forma important, i en canvi resulta que tenim un informe des del Ministeri on se'ns diu que estem al punt de la quebra i un altre informe des de la Fiscalia que diu que la ciutat de Gandia és una de les 6 pitjors de l'estat espanyol. Sí, m'agrada que em faci aquesta pregunta per poder aclarir el tema. Desde luego, Gandia viu una situació econòmica molt dolenta, segurament la més dolenta de la seva història, amb un nivell d'endeutament que superava moltíssim el màxim i el límit. El màxim en una administració, el nivell d'endeutament és un 110, nosaltres quan vam entrar estàvem per damunt del 400% de nivell d'endeutament, i aquesta situació era molt complicada de revertir. Ja ho vam dir, ens vam haver d'acollir a un pla d'ajust, que és una planificació pressupostària per a arreglar-ho fins al 2032. Per tant, ningú pot dir que en el 2017 ja ho hem arreglat, perquè el pla era arreglar-ho fins al 2032 i estem subjectes encara a aquestes condicions. El que sí que podem dir és que ja en els dos pressupostos que ha fet este govern, pressupostos legals, han sigut també pressupostos realistes que s'han acomplit i que han acabat l'any
amb superàvits que han pogut anar absorbint aquest deute catastròfic que tenia la ciutat de Gandia, que pesava com una llosa. Aleshores, hi ha una diferència entre el dia a dia de l'Ajuntament, en el que l'Ajuntament tota la feina que encomana la paga dins del termini legal de pagament a proveïdors, i després està tot aquest deute que quedava en escalaixos que hem anat absorbint poquet a poquet. Eixe és el que trauen encara el Ministeri, eixe que diu que encara tenim factures per pagar de fa més de 2 anys, aquestes factures heredades. N'hem pagat ja 55, que eren les que li pesaven a l'Ajuntament, però encara ne quedaven 17 de l'empresa pública, eixa empresa a la que encara no havíem pogut entrar a pagar. Eixa és la bona notícia, que ja hem pagat 3 milions d'eixe deute i que en el pressupost del 2018 ja s'ha negociat amb el Ministeri que acabarem de pagar aquests 7-8 milions que quedaran de l'empresa pública. Amb això, en el primer trimestre de l'any que ve, els números seran radicalment distints. El Ministeri ho sap. Hi ha altres organitzacions, agències que no ho saben, que continuen traient els números. En números absoluts, l'Ajuntament de Gandia encara viu una situació molt complicada. Però com estem dins dels plans i estem complint els plans, el Ministeri està tranquil, nosaltres estem tranquils i en este primer trimestre del 2018 acabarà d'arreglar-se aquesta situació. Aquesta situació econòmica, evidentment, coarta molt la llibertat d'acció per part del govern. Vull dir, han sigut els 2 primers anys dolents, vostès ja ho anunciaven, i ara sembla que podem tindre una miqueta més d'alegria. Una alegria que es veurà reflectida directament en determinats col·lectius de la ciutat. I no estic referint-me per part de serveis socials, sinó més bé a associacions i entitats. Bueno, jo crec que vam viure en un canvi d'època. La ciutat necessitava reconstruir la manera de relacionar-se entre ciutadans i l'administració pública, perquè s'havia demostrat que les condicions econòmiques havien canviat i, per tant, teníem que tornar-nos a sentar i veure quines possibilitats tenia l'Ajuntament de participar amb la societat. I bueno, el primer any va ser molt complicat, va ser un any de pujada d'impostos i de retallades. Amb això s'obtenien els 16 milions d'euros de superàvit que han anat absorbint tot aquest deute. Però la veritat és que la ciutadania va mostrar una altura de la que jo me sent molt orgullosa, es va posar del costat de la solució i entre tots, amb aquest esforç, hem aconseguit salvar esta ciutat. I quan dic salvar la ciutat no dic salvar l'Ajuntament de Gandia, ho he dit abans, els 55 milions que ha pagat l'Ajuntament han anat a empreses xicotetes, autònoms, a treballadors que no cobraven, les seues nòmines més que el dia 20 o el dia 30, que anaven acumulant interessos en el banc, que tenien problemes fins i tot per a fer front a les seues pròpies hipoteques i a les seues pròpies obligacions, i tot això era per culpa d'un Ajuntament de Gandia irresponsable. Ara tota aquesta situació s'ha revertit. Nosaltres, quan vam entrar a governar, teníem molt clar que el primer per a nosaltres eren les persones, satisfer, cobrir les necessitats bàsiques de les persones. És de veres que a més tenim l'aliança amb el govern del Botànic, que està demostrant-se molt sensible i que està del costat de les persones. Esperem que totes aquestes sentències judicials en contra de la llei contra la pobresa energètica, de la llei d'universalització de la sanitat pública que hem acabat coneguent, puguen revertir-se, perquè la gent necessita del seu costat governs com el que tenim a València, que lluiten per les necessitats i per lo més bàsic del ciutadà. I després també ho vam dir sempre, que no sols teníem que fer polítiques assistencials, sinó que volíem oportunitats. I per a donar oportunitats és el que deia vostè, tenim que estar del costat de la ciutadania, de les associacions, dels col·lectius, per a que aquesta ciutat continue viva. La societat sap que té el govern de la seva ciutat del seu costat. Estos 2 anys hem aconseguit mantenir viva la ciutat i sí que esperem que una recuperació econòmica de l'Ajuntament de Gandia acabi traduint-se en una recuperació en el carrer de la ciutadania, dels col·lectius i de les associacions. 2018, com el pintem? Bueno, pues el 2018 té també molt bones notícies. Tenim aquest projecte edificant, que és un programa per a reformar tots els centres educatius públics de la nostra ciutat. Amb aquest projecte, en companyia de la Generalitat, esperem llevar tots els xiquets que encara queden en barracons a la nostra ciutat, com són els xiquets del Col·legi de les Folles, remodelar i ampliar l'Ausià Smart, també una reclamació educativa històrica de la nostra ciutat,
acometre les reformes integrals tant del María Enríquez com el del Tirant lo Blanc, que també tenen qüestions estructurals per a resoldre, i altres coses que necessiten els centres educatius públics, i anem a fer-ho en el 2010, i no sé com podrem fer-ho tot en un any, però ens han passat el guant i nosaltres l'hem agafat, i crec que és un any en el que, si aprofitem aquesta oportunitat, esta legislatura pot ser la transformació en matèria d'educació absoluta de la nostra ciutat, i per això estem molt il·lusionats. Ja tenim molt avançat, li hem demanat a centres educatius que ens passen les seues necessitats i estem traslladant-les al Consell, i només que ens les aproven licitarem totes aquestes obres i espere que per a l'estiu que ve moltes d'elles ja estiguen en marxa, estiguen acabades, i en el pròxim curs els xiquets ja gaudixen de totes aquestes reformes. Tenim també damunt de la taula per la Conselleria de Sanitat aquest tombament del vell hospital per a convertir-lo en el centre de salut integral que s'han compromès a fer, amb aquesta plaça de la salut, amb aquest centre que aglutina a totes les associacions i col·lectius sociosanitaris de la nostra ciutat. Tenim també projectes de millora d'altres infraestructures i d'altres espais de la ciutat, com per exemple convertir la quadra de Beniapa en el centre per a la banda de música de Beniapa, o convertir els baixos dels edificis que tenim davant de la universitat en un centre per a joves en el grau, i moltíssimes més altres obres, acabar el baladre, acabar les folles, la zona d'equipaments comuns que està en marxa, continuar impulsant-la, moltes obres, molts compromisos que van a millorar la qualitat de vida de les persones, i que pareix increïble que en la situació econòmica que viu Gandia hagin pogut trobar la manera d'acometre totes aquestes reivindicacions que eren històriques en la nostra ciutat. Senyora alcaldessa, és vostè alcaldessa i, a més, responsable de turisme a la ciutat. Tenim una fita ahir, en Gira del Cantó, un dels escaparats, jo crec que més importants turísticament parlant per a la ciutat de Gandia, que és Fitur. Com encarem 2018 turísticament parlant i què és el que anem a presentar allí? Pues Gandia va a Fitur amb la capitalitat cultural valenciana. Anem a contar-li a tota Espanya i a la resta del món, perquè Fitur és la fira més internacional que se celebra a Espanya de turisme. Anem a contar-los que Gandia, a més de tindre una platja esplèndida que hem treballat històricament i que per això produeix aquestes dates d'ocupació en juliol i en agost, tenim una riquesa cultural, patrimonial, històrica, que a més va complementada per la nostra gastronomia, el nostre paratge i riquesa natural, i totes aquestes coses fan de Gandia un espai únic. A dia d'avui el turisme en un món globalitzat n'hi ha que treballar-los amb rasgos identitaris, amb els que ens fan únics, perquè platges, la nostra és magnífica, però n'hi ha moltes més, però platges on també hi ha muntanya, on també estiguen esborxa, on tinguem una riquesa del paleolític com la cova del Parpalló, on tinguem també aquesta riquesa literària del nostre passat, hi ha una que és Gandia, no? I això és el que anem a vendre, que som únics i que a més ens pots visitar els 365 dies de l'any, perquè trobaràs una ciutat que té coses que oferir els 365 dies de l'any. Per tant, amb el paraigües de la capital cultural valenciana, del treball en qualitat que continua fent Gandia en matèria de turisme, on l'any passat se van certificar 29 empreses i enguany arribarem a ser vora 90 entre les de l'any passat i les noves que s'han adherit enguany, i anirem també amb un projecte singular que és la Casa dels Escriptors, en el que li contarem al món que tenim una casa preparada per a que vinguen escriptors de la resta del món i que visquen aquesta atmosfera en la que Ausiàs Mar, Joan Martorell i Joan Roís de Corella van desenvolupar la seva obra, l'obra del segle d'or de la literatura valenciana, i qui sap si en un futur poden haver obres literàries universals inspirades en Gandia per haver tingut aquesta experiència vital en la nostra ciutat. De totes aquestes qüestions, senyora alcaldessa, què és el que vostè diria és irrenunciable per a la ciutat, o és allò que tinc que demanar-li als Reis Mags? És irrenunciable millorar les nostres infraestructures.
i això és algo que des de Gandia, des de la comarca, des del foro del Consorci de les Comarques Centrals Valencianes, hem acabat constituint, i que se mantenga bé el que vaig a dir, un lobby. Un lobby és aquest grup de pressió. Les comarques centrals valencianes conformem una agrupació de població de 700.000 habitants i que no volen continuar seguint maltractats en tema de finançament i d'infraestructures. A dia d'avui per a nosaltres és irrenunciable el que ja ens han contat, com són aquest desdoblament del Cullera a Gandia, aquesta prolongació fins a Oliva i aquest treball per a desdoblar la CV60 i connectar-la a la EP7. També seria irrenunciable, i així ho traslladarem al Ministeri en companyia de la Conselleria, que en el 2019 no s'allibere i se faça gratuïta la AP7, una via que travessa de nord a sud pràcticament Espanya i que fa que nosaltres cap al sud o agafem la AP7, que a dia d'avui és de pagament, o tenim una connexió horrible amb el sud de la comarca de la Safor i cap al sud, cap a Alacant. Eixes coses són irrenunciables i anem a continuar lluitant per a que aquest Gandia-Oliva seguisca cap a Dénia, com fa 44 anys que hi havia una via de Gandia a Dénia, però la veritat és que Reis Mags que han arribat abans d'hora ens han anunciat totes aquestes notícies en matèria d'infraestructures que eren reivindicacions històriques de la comarca de la Safor i de les comarques centrals que no havien sigut ateses de fa dècades i que ara ens alegrem moltíssim. L'únic que li demanem és que les promeses se convertisquen en realitats i nosaltres estarem per a que aquestes realitats siguin de veres i que no creen frustració en els habitants que han cregut en la paraula dels polítics. Molt bé, doncs senyora alcaldessa, jo crec que hem dibuixat un bon plànol de desitjos per a l'any 2018, 365 dies per davant tindrem per a veure si els complim i agrair-li que hagi estat avui amb nosaltres. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per estar sempre ahí i apropar a la ciutadania a l'acció de govern. Mediodía. Cope Onda Naranja. Estar informado. Con Carmen Berzosa.